el que fem nosaltres és escoltar ara no en Eloi Duran, sinó en Joan Miquel Oliver, per tant, un salt del Camp de Tarragona fins a ses Illes. Ens servirà per aturar-nos, en tot cas, als estudis de Ràdio Montblanc, perquè allí la nostra companya Gemma Bufies ens porta una proposta cultural que passa precisament pel nostre territori, i de fet Carrer Major és un dels mitjans oficials. Es tracta d'un còctel. Música, monòlegs, patrimoni, gastronomia, bons vins de la terra, una proposta, m'atreveixo a dir que molt engrescadora. Gemma Bufies, bona tarda. Bona tarda. És que fa olor i molta de vacances. I a qui no li agrada prendre's una cosa ben fresqueta, amb aquella dolça sensació del dolce far niente, oi? Doncs vinga, com que ja tenim el decorat posat, avui ens n'anem fins al Castell de Barberà, aquí a la Conca, perquè els dies 21 i 22 de juliol hi tindrà lloc la nit 5.1, que enguany arriba a la seva 8a edició. Ens acompanya en Leandre Romeu. Ell és programador i organitzador d'aquesta cita. Benvingut a Carrer Major. Hola, bona tarda. Leandre, la nit 5.1 ara ha arribat i em deia, és que és una mica embolic perquè la nit 5.1, la Conca 5.1, la Conca de Barberà i Barberà de la Conca. Amb aquest còctel que tenim, la nit 5.1 què és? Bé, doncs la nit 5.1 és la festa d'estiu de l'Associació de la Conca 5.1, no? Que aquest any és la 8a edició, ha anat mutant i canviant de formats i de continguts, però el que vol ser és això, no? És la festa d'estiu de la Conca 5.1. I els últims anys doncs, el format és aquest format de dues nits i combina, doncs, com deia primer l'Eduard, doncs, la música, els concerts de música, la sessió de monòlegs, l'hora aquesta entremig que sempre hi ha de monòlegs, i després combinat doncs, amb vins, cervesa artesana, gastronomia i el paisatge, o sigui, el lloc concret on es fa, que és el Castell Templer de Barberà de la Conca, que això, que té un dels paisatges doncs, més bonics de la Conca de Barberà, on es pot veure doncs, la major part de la comarca. I és aquest combo que ha anat variant d'ingredients al llarg d'aquests anys, però doncs, que les últimes edicions ha mantingut bastant aquesta estructura. Un dels lemes, o el lema de la Conca 5.1 d'aquesta associació autogestionada és vi, cultura i ruralisme. Sí, correcte. Són els tres grans temes que tractem últimament i que aquests últims anys, i és els que volem posar en valor, i justament doncs, a la nit 5.1 es combinen aquests tres, no? Vull dir, un festival, un acte, un esdeveniment de música amb vi i altres productes agroalimentaris de proximitat en una zona com és el Barberà de la Conca, no? Un poble rural, al mig d'una comarca rural com és la Conca de Barberà, i per tant doncs, la nit 5.1 capta bé aquestes tres potes que des de la Conca 5.1 intentem treballar. Leandre, escolta, d'aquest munt d'ingredients, quin diries, si és que n'hi ha algun, que pesa més o que dius, ostres, clar, és que si no hi fos la nit 5.1 seria igual de vàlida, però no tindria aquesta cosa cridanera, aquesta cosa que enganxa tant els que no som de la Conca, però que ens sentim atrets per la proposta. Bé, jo crec que és la música, no? Els concerts de música és la part principal, imprescindible. Totes ho són i totes són molt importants, però doncs, des de sempre, però els últims anys, o sigui, sense el cartell musical doncs seria una altra nit 5.1, no? Que pot ser que existeixi en un futur o d'alguna altra vegada, no? Però en aquest cas, aquests 8 anys seguits que portem, la música és la part imprescindible als concerts, no? I cada cop han agafat més pes i els grups que van passant, no? Que aquests 8 anys no ha repetit cap grup de música, que és una també de les característiques. 8 anys amb grups de música sempre diferents i en aquest cas també la presència de grups liderats per dones o majoritàriament per dones, doncs també és una de les altres característiques que n'hi ha hagut sempre, perquè això, la primera nit 5.1, la Núria Graham va ser la que la va encetar i fins a aquesta edició, no? Amb Al·lèrgiques al pol·len, Pupil·la, Jazz Woman, Júlia Colom, que són doncs, algunes de les artistes principals que vindran. Per tant, nosaltres és tot plegat, aquest últim cartell en què vosaltres esteu com a un dels mitjans oficials, aquest cartell que hem tret últim, que és on hi ha tota la informació, per nosaltres tot això és l'important, però sí que està clar que el cartell musical és el que fa estirar la gent i el que fa que la nit 5.1 tingui aquest valor que en una comarca com la Conca de Barberà, molts dels artistes que han passat, com al llarg d'aquests anys, com la Maria Arnal i Marcel Bagès en el seu cas, la Queralt Laoz, gent que està per
per tota Europa i per tot el món tocant, han passat algun moment o altre per la nit 5.1. Anem a pam, si vols, per després anar desgranant doncs, el programa d'enguany, que hi ha un cartell impressionant d'aquests 2 dies. Vosaltres teniu tant el suport de l'Ajuntament del municipi, del Consell Comarcal, de la Diputació, de l'ISEC, però dieu que és un miracle el fet que la nit 5.1 doncs hi hagi un cartell com aquest, i per això et deia abans del ruralisme, no? Que en el fons la nit 5.1 a mi em sembla que és com una mica d'activisme cultural en les zones rurals. Sí, totalment. Sempre ho hem treballat així, no? Tant a la nit 5.1 com el Vision 5.1, de la qual també vam parlar amb vosaltres fa uns mesos. Per nosaltres aquesta part d'activisme també ha sigut vital, imprescindible, no estaríem aquí si no fos per aquesta part, no? Perquè és això, cada edició l'hem de batallar, encara l'estem batallant ara, no? Perquè això, tenim aquests suports que en molts casos són en materials, no econòmics, i per tant fem una crida també des d'aquí a tota la gent que estigui interessada que compri l'entrada, perquè això és una part molt important, la venda de les entrades, i encara en queden moltes per vendre, i per tant sí, l'activisme hi ha sigut sempre, fins i tot això, no? Els 2 anys, 2020 i 2021, el van fer contra tot, quasi, perquè de les poques propostes que es van fer a la comarca i a la província arran del Covid, de la pandèmia i tot, doncs ho vam tirar endavant, i actualment també, no? I és aquest activisme rural, que és la nostra filosofia, no? De fer qualsevol activitat que es fa a qualsevol lloc del món, també es pot fer a la Conca de Barberà, no? I per tant, les visions, la nit 5.1, els tastos de vins, tot el que fem en aquesta idea d'aquest activisme que Barberà de la Conca, com qualsevol altre poble de la comarca, pot acollir qualsevol iniciativa que s'estigui fent a qualsevol altre lloc del món. Comentàvem que també és patrimoni, a part de tot el vi, de tota aquesta proposta gastronòmica, parlem també del lloc, perquè l'Eduard deia, per aquests que no vivim a la Conca, però és que molts dels que hi vivim, tal vegada no hem estat en aquest pati d'aquest castell que normalment està tancat. Per tant, el castell de Barberà de la Conca és també una oportunitat única, no?, quan la nit 5.1 per poder entrar-hi. Sí, correcte. Perdoneu-me, però quan parlem de patrimoni, amb en Damià Amorós, conegut, em penso, per aquí tots els presents i audiència en general, i ens hem situat a Barberà de la Conca, ja ens disculpareu, els veïns de Barberà, Leandre, perquè acostumem a fer referència a l'esquerda de Barberà i a tot el que això ha acabat comportant, que sigui a tirar a terra una capella o unes pintures que no es podran veure. I potser desconeixem molts altres grans atractius de Barberà de la Conca. Sí, Barberà desconeixem. Sí, Barberà té molts atractius, no? Vull dir, hi ha la primera cooperativa agrícola de l'estat espanyol, del 1894 es va crear la primera cooperativa agrícola, això una, i després, doncs, en aquest cas, on es fa la festa de la nit 5.1, el castell templer de Barberà també és un dels castells templers de referència d'aquesta zona, i justament l'espai on ho fem, que és el que comentava la Gemma, és tot el pati exterior, que hi ha com dos espais, que està separat com un pati que té com 2 plantes, que la part de baix és on hi ha tot el tema de l'escenari, i la part de dalt és on hi posem, on la gent hi trobarà tota la part gastronòmica, vitivinícola, de vins, i per tant, doncs, això és la nit 5.1 també, que abans comentava l'imprescindible, també el castell, jo crec que no m'imagino la nit 5.1 cap altre lloc, i per això fa aquests 8 anys que la fem al mateix lloc. L'Ajuntament de Barberà cada cop hem tingut més bona relació i millor i més col·laboració, i aquests últims anys, doncs, sense ells també seria impossible fer la nit 5.1, per tant, doncs és un lloc, i sí, la gent que no conegui, que ens està escoltant, només per aquell espai, a part d'això, aquest vespre nit d'estiu, doncs, quan fa aquesta calor, Barberà sempre acaba refrescant, i per tant, convidar la gent que vingui a descobrir aquest lloc, perquè té això, unes vistes espectaculars, i també això, un temps que s'agraeix en aquestes nits tòrrides d'estiu. El cartell d'enguany, doncs, compta amb 18 artistes, 10 de musicals i 8 de monologuistes. Va, desgranem-lo, perquè ja hem comentat que hi ha en Joan Miquel Oliver, hem parlat d'altres, al·lèrgiques al pol·len. Jo el tinc, el programa, és part del meu guió des de fa més d'una setmana. Vinc aquí al costat del micròfon. Sí, gràcies a Edu i totes les ràdios per tot el suport també que ens esteu donant, moltes gràcies. Sí, correcte, això, el divendres, a nivell musical, divendres tindrem el Joan Miquel Oliver, les al·lèrgiques al pol·len, Jazz Woman i Molly com a reclam musical, i després tenim també una altra nit de monòlegs el divendres amb el Mocodrames, la Júlia Vila, la Yael Brusca, que acabaran de conformar tot aquest cartell cultural. Això per la vessant cultural, i després pel que fa al dissabte tenim el Pol Batlle amb la Rita Pallès, també, com comentava abans, dintre de la seva
gira europea, en aquest cas també faran parada a Barberà de la Conca i per tant estem molt contents. I després també a nivell musical, com hem comentat abans també, tindrem la Júlia Colom, tindrem les Pupil·les que tancaran la nit i la nit l'obriran l'Àngela Dorm, també un grup d'aquí del Camp de Tarragona que estem molt contents que hi siguin. I després el dissabte també tenim una nit forta de monòlegs perquè tenim el Motgi que repeteix, que és l'única persona de monòlegs que repeteix aquests 3 anys perquè ja és un amic de la casa, però després tenim el Tomàs Fuentes, tenim l'Andrés Faxjol i la Gemma Ortiz, que acabaran de completar aquesta nit de monòlegs, que crec que és també de les nits d'aquests 3 anys més importants que han fet de monòlegs. Tot això a nivell cultural, i després hi ha l'altre vessant que ja, si voleu, repassem, que ja hem comentat, però bé, això seria per els 18 artistes que has comentat, són aquests. Obriu portes a les 7 i fins, em sembla, 2:45, allà s'hi pot fer xerinola, gresca, ventilar-se i estar-hi la mar de bé. Però, esclar, a les 7, molt bé, hora de berenar sopar, però arribarà un moment que la gent tindrà gana. Què hi haurà per sopar? Sí, correcte. Això també és una de les parts principals. En aquest cas, tenim un restaurant, que en aquest cas ara és menjar per emportar de Barberà de la Conca, que es diu Portal 19, la botigueta del Portal 19, i també la Providència de Valls, que oferiran menjar, tapes, platets per menjar, i després tota la part de veure que en aquest cas principalment són els 8 cellers. En aquest any tenim 8 cellers i 2 cerveses artesanes. Tots els cellers són de la Conca de Barberà aquest any i la majoria de Barberà de la Conca. I després també aquest any tenim una altra novetat, que és això, la Providència, que és una cosa també que molta gent ens reclamava, o ens demanava quan venien, que és altres begudes, que no fossin viu cervesa, sobretot també begudes sense alcohol i altres opcions que els altres anys tenien raó, la gent que ens ho deien, i enguany hem agafat aquest consell que ens van dir, per això. O sigui que hi haurà, a part, el principal, des de l'associació volem això, el vi i la cervesa artesana que es fa a la comarca, però també entenem que ve gent diversa, famílies i de totes les edats i de totes les condicions, i per tant enguany també l'opció de beure altres begudes, sobretot sense alcohol. Leandre, escolta, espereu molta gent o què? Com va la venda d'entrades, la venda d'abonaments? No sé si podeu fer algun tipus de previsió en pas a edicions anteriors. Sí, a veure, les 2 últimes edicions, que són les que han mantingut aquesta estructura, han tingut una assistència més o menys similar. Esperem que aquest any també, de moment estem encara lluny d'aquestes xifres, però bé, també el que ha passat aquests anys és que l'última setmana, la setmana que ve, hem venut la meitat quasi de les entrades, sobretot l'any passat es va molta la diferència. Confiem que aquest any també, i fem això que deia abans, també aquesta crida perquè això és molt important, aquesta venda d'entrades i d'abonaments per fer sostenible aquesta activitat. Les entrades als abonaments que es poden comprar en línia, compartirem l'enllaç, no el direm ara perquè és una miqueta enrebaçat, en tot cas, a través de les xarxes socials de la Conca 5.1. De ben segur que tots vostès trobaran allò que diem tantes vegades, el clic per fer-ho ben fàcil. Per cert, que sortegem en aquest programa 2 abonaments, perquè Carrer Major, com dèiem, és mitjà oficial. Com que som gent generosa, amb la cortesia de la Conca 5.1, el sorteig a través de les xarxes socials l'allargarem fins al divendres, que és quan posem el punt i final de la temporada. Per tant, aquells que encara no hagin dit la seva, aquella pregunta que estem fent des de fa més d'una setmana, que no estirin a l'últim moment, que els catalans i catalanes tenim això, sempre d'anar a última hora. Divendres, abans d'acabar el programa, abans de tancar la temporada, trucarem amb el Leandre i tindrem aquí regals per als afortunats i afortunades. Leandre, ho hem de deixar perquè se'ns ha fet tard. Agraïm moltíssim que ens hagis acompanyat des dels estudis de Ràdio Montblanc. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. I gràcies també a la Gemma Búfies.